fotografia de família per acomiadar un nou curs del programa Young Athletes, una iniciativa de Special Olympics que a Reus acullen des de fa 3 anys les escoles d'educació especial Alba i Font del Lleó. A través de jocs i activitats en què es treballa l'equilibri, la flexibilitat, la força i la coordinació, una vintena d'infants d'entre 2 i 8 anys amb discapacitat intel·lectual han demostrat als seus familiars i amics tot el que han après durant aquest curs. El programa està pensat per a joves atletes, com el nom bé diu, per a promocionar l'esport des d'edat molt, molt primerenca. O sigui, el projecte va dels 2 fins als 7-8 anys. I llavors consta de treballar exercicis psicomotrius per anar desenvolupant la coordinació, l'equilibri. I en aquest cas nosaltres li hem afegit un altre valor molt important, que és la col·laboració entre dues escoles. Actualment, més de 50.000 joves atletes de tot el món participen en aquest programa. De fet, i gràcies a la col·laboració de la Fundació Leo Messi, el nombre d'alumnes va augmentant any rere any. I és que aquest projecte no només serveix per millorar les capacitats físiques i motrius dels infants, sinó també i sobretot les socials. El canvi que hem notat és que els nens doncs, tenen com més habilitats a nivell físic i a més s'acostumen a fer una vida social molt més fructífera. El Polilleuger Municipal Ciutat de Reus ha acollit aquesta festa de cloenda en què s'han lliurat els diplomes i medalles corresponents als joves atletes de la ciutat.